I l'exèrcit intervindrà militarment a Catalunya? Sortiran els tancs al carrer, al fons? No és possible, perquè ja estem en una situació democràtica consolidada, en la que tothom entén que al davant de projectes diferents es resolen votant. Això és el que passa a tot Europa i a tot el món. Ningú entendria que en una actuació violenta per part de l'Estat espanyol de reprimir una voluntat d'un poble pacífica, democràtica, i que allò que es pot fer al Canadà o es pot fer a Anglaterra no es pot fer dintre de l'Estat espanyol en Catalunya. Des de la Unió Europea ho estan dient els responsables i comissaris, dient davant d'aquesta situació Espanya ha de dialogar amb Catalunya i no pensar en altra mena d'actuacions. Només parlar-ho, només dir-ho, suposaria l'esfondrament de la cotització de les empreses espanyoles en borsa, que la prima de risc famosa es dispararia cap amunt. Per tant, per ahir no cal patir gens. És a dir, no hi haurà cap mena ni d'amenaça ni d'actuació violenta per part de l'Estat espanyol.